Les funcions del disseny audiovisual en televisió estan en tres grans àmbits. Per una banda tindríem la identitat corporativa, la identitat audiovisual corporativa, per una altra banda tindríem el que suposa tot el disseny de programes i per últim tindríem una part importantíssima també que és tot el disseny que es fa per informatius. El disseny d'identitat audiovisual són els projectes mare, posar en marxa el que significa un canal de televisió, que és una oferta que donem al públic. Aquesta oferta ha d'anar sempre a buscar la fidelització. És difícil perquè l'espectre ara és molt gran, però el que sí que hem d'intentar sempre és aconseguir que l'espectador percebi que aquell missatge va directament dirigit a ell. A més, estem amb un avantatge que quasi no es dona amb cap altra de les manifestacions, potser amb els títols de crèdit de forma més clara, però és que tenim l'espectador, ens ha seleccionat a nosaltres, ha apretat un botó i vol estar allà i vol saber què és el que li donarem i vol sentir que nosaltres el reconeixem d'aquesta manera. Posar en marxa una identitat de canal significa tenir clar quins seran els fluxos de navegació, com estarem informant-lo de quina és la nostra oferta, de l'oferta immediata del propi dia amb una navegació vertical o l'oferta a més llarg termini amb una navegació més horitzontal. El logotip, la força del logotip, el seu caràcter simbòlic, com participa de tot això, i que tot hi hagi una sèrie d'identificadors corporatius addicionals que vagin permetent construir cadascuna de les aplicacions que aquesta navegació necessita. Per una altra banda tenim tot el que són el disseny de programes. Les televisions, cada programa té la seva pròpia identitat, cada programa té la seva pròpia careta, sumaris, separadors, ràfegues, una línia gràfica, tot això s'ha de dissenyar també. Tot això fa que els equips de dintre del canal hagin de treballar, hagin de parlar amb diferents professionals de l'empresa, en diferents departaments. Pensem que per una banda tenim el realitzador, que serà el responsable de tota la imatge d'aquell programa, però això fa que hi hagi un disseny d'espai que necessàriament haurà d'anar de la mà del disseny audiovisual, del grafisme que es proposi. Hi haurà una rèplica probablement de l'un cap a l'altre. Tenim un muntatge musical imprescindible, sense ells no existim, que també haurem de tenir una forta comunicació. I després venen tota la resta, que poden ser el maquillatge, perruqueria, il·luminació, que queden allà també presents, però que ja no tenen tanta relació directa amb el departament. I finalment trobem informatius, tota la feina que es fa per informatius, una feina especialitzada, amb uns ritmes de treball completament diferents, amb una capacitat de resposta immediata, necessita un treball amb equip importantíssim que sense aquesta predisposició i sincronia no es poden afrontar els reptes del dia a dia i que, tot i que de vegades sembla que és menys lluït, realment la feina que fan és d'un valor grandiós, molt important.